La Vall d'Aran és un territori d'alta muntanya amb nuclis de població dispersa. El Consell Generau d'Aran és la institució principal de govern i té competències pròpies en serveis socials i sanitaris. L'organisme públic que s'encarrega de la provisió d'aquests serveis és els Servicis Assistencials Integrats d'Aran. Per assegurar la qualitat de vida i acompanyament a les persones, el Consell General impulsa una estratègia per desplegar un model d'atenció integrada a l'Aran. L'objectiu és consolidar una atenció holística a través del treball conjunt dels professionals sanitaris i socials. El model aranès d'atenció integrada se centra en la participació activa de les persones per adaptar els serveis a les seves necessitats i per aconseguir-ho, els serveis assistencials integrats d'Aran treballen transversalment sobre dues línies d'acció, l'organitzativa i la humana. Els professionals mèdics ofereixen diagnòstics i consensuen els tractaments d'acord amb les preferències del pacient. Les infermeres realitzen les prestacions de cures a les persones i a les seves famílies, tot reforçant la relació de proximitat i confiança. Els treballadors socials detecten les necessitats de la persona relacionada amb família, suport social, autonomia i economia. Així, s'estableix un diagnòstic social i es completa la valoració integral per oferir els recursos necessaris d'acord amb les preferències de la persona. Aquesta relació directa entre les diferents unitats organitzatives fomenta la comunicació entre els professionals implicats, facilita la coordinació per prendre decisions i consensuar tractaments d'acord amb les preferències dels pacients. Servicis assistencials integrats d'Aran. Mos centram en tu, mos enquedam de tu.